La presentació de l'obra Llibres i literatura de muntanya a l'illa de Mallorca de Miquel Raió ha encetat la novena mostra de cinema de muntanya de Palma. Al volum, l'autor fa una repassada breujada dels llibres que s'han escrit sobre l'esport del muntanyisme a l'illa de Mallorca des dels seus inicis fins a l'actualitat. Guies d'excursions i escalada, llibres d'història, cròniques i memòries, sense oblidar la ficció. No hi falta res en un llibre en què trobam des d'Edward Wimper fins a Joan Miquel Oliver. Fent també una petita mirada a les noves tecnologies, és a dir, tots aquests blogs que hi ha de continguts amb excursions, amb fotografies de muntanya, etc etc. No? I és animar la gent que escrigui les seves vivències, perquè després qualcú com jo, que no té cap altra cosa que fer, els recuri amb un llibre i quedi a les biblioteques per si qualcú qualque dia vol saber com se feia l'esport a la muntanya fins ara.